Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta sessió especial dintre de la retrospectiva dedicada a Theo Angelopoulos. L'hem titulat Angelopoulos a la memòria perquè des de dues perspectives, jo diria que complementàries, doncs, sobretot el Pere i jo una mica menys, però també vam conèixer de prop aquest gran cineasta i aleshores el que volíem era compartir una sèrie de records i d'experiències basades majoritàriament en filmacions fetes pel Pere, però també en records personals i en algunes seqüències molt ben triades i que després explicarem de les seves pel·lícules que veurem al llarg d'aquests dies o que estem veient, vaja. Jo voldria començar, a part d'agrair-li al Pere, que després li passaré la paraula, jo voldria començar recordant que el setembre de 2011 Theo Angelopoulos va estar aquí, va estar en aquesta casa, quan aquesta casa encara estava en construcció, estava pràcticament acabada, faltaven encara alguns mesos per poder inaugurar, vam inaugurar el febrer de 2012, i al setembre Angelopoulos va estar a Barcelona, havia estat moltes vegades, diria jo, per diversos motius, alguns d'ells els veurem a les imatges, però aquella vegada va venir perquè li donaven un premi que portava el nom de Terenci Moix i aleshores vam dinar plegats als Jardins de Gràcia i a la tarda doncs, ell va voler visitar la nova seu de la Filmoteca. Vam venir aquí, anava acompanyat de Phoebe, la seva dona i productora de moltes pel·lícules, i li vaig ensenyar doncs, les instal·lacions i li vaig dir en propers mesos inaugurarem i una de les retrospectives que farem és la teva i vull que tornis a presentar-la. M'ha dit encantant de la vida, que ja quedaríem, etc. I uns mesos després, això va ser el setembre, el 24 de gener de 2012, Theo Angelopoulos va morir atropellat per una moto pilotada per un policia que no estava de servei durant el rodatge de la seva última pel·lícula. Estaven rodant al port del Pireu, això també ho té registrat el Pere, i a més, parèntesis molt personal, era la vigília del meu aniversari i faltaven menys de 3 setmanes per inaugurar aquesta seu. Ara puc confessar doncs, que el bloqueig que em va provocar això va fer que la retrospectiva Angelopoulos sense Angelopoulos per mi deixés de tenir massa sentit, i això es va corregir fa uns mesos, just abans del confinament, en què Pere Alberó i una altra molt bona amiga mútua i de Theo Angelopoulos, la professora Irini Stasi, que va estar aquí a Barcelona, també va venir aquí a la seu, vam estar parlant, els vaig explicar això i em van dir desbloqueja't i el que s'ha de fer és la retrospectiva Angelopoulos, i a partir d'aquí doncs, ens hi vam posar. I aquí està la retrospectiva. Havia d'estar aquí avui la Phoebe, vaig parlar amb ella no fa gaire, just abans de començar, i per les circumstàncies de la pandèmia ella em va dir, diu, vosaltres esteu molt malament, però nosaltres a Grècia encara estem pitjor i no em veig amb cor de venir, em faria molta il·lusió, però no puc venir. I per tant, doncs, el sentit d'aquesta sessió és compartir aquesta memòria, compartir aquests records, compartir aquestes imatges, doncs que en el cas del Pere ha tingut la sort i el coratge i sobretot el privilegi de seguir de molt de prop a través de visites a escenaris de rodatge, a través de ser un dels ajudants de direcció de La mirada d'Ulisses, de poder enregistrar bona part d'aquestes experiències. Jo vaig estar en el rodatge de l'Eternitat i un dia i després veurem i comentarem també algunes imatges, i darrere de tot això, doncs, com deia, doncs, hi ha trobades a Barcelona. Ell venia sistemàticament a presentar sobretot les últimes pel·lícules a Grècia, tant a Atenes com sobretot a Tessalònica. Jo la primera vegada que vaig arribar a Tessalònica i vaig veure aquell moll i aquella bruma i aquella boira, vaig dir, això és el decorat permanent de les pel·lícules d'Angelopoulos, com així era. I a Berlín, en fi, en diversos llocs,
també va estar a Empúries, jo allà no hi vaig ser-hi. A Empúries, en canvi, hi havia la Blanca Vila, que està per aquí, que apareix en les imatges. Un altre personatge fonamental per mi en aquesta relació Catalunya-Angelòpolos és l'Àngel Quintana, que també va formar part de diverses conspiracions aquí i allà. I recordo un dia concretament a Tessalònica que hi havia un seminari sobre la seva obra, en el qual Angelòpolos estava molt, molt callat, era allò, el convidado de piedra davant de les intervencions molt acadèmiques, molt profundes sobre la seva obra, i ell estava allà callat i només... apenas va intervenir, almenys això és el que jo recordo, quan algú li va preguntar sobre el paral·lelisme entre les seves imatges i Antonioni, i ell va parlar de la melancolia, i ell va dir que per ell rodar no era cap melancolia, sinó que el sol fet de rodar ja era un acte d'alegria i d'això. I després, off the record, ens va agafar a nosaltres i ens va preguntar, escolta, com és? Diu que les meves pel·lícules agraden molt més als crítics de Barcelona que no pas els de Madrid. No sé si són els de Barcelona, dic, però em sembla que som els que estem aquí, que independentment d'on visquem, doncs ens agrada el teu cinema. Bé, jo crec que al llarg de la sessió sortiran més records i més coses que jo voldria sobretot compartir amb el Pere, perquè insisteixo que el seu testimoni i la seva proximitat és molt més privilegiada que la meva. I aleshores doncs, li passo la paraula per presentar la primera de les peces. Anirem projectant, interrompint, introduint alguns aspectes i després al final, si voleu, que ens podem quedar una estona per xerrar. Per tant, doncs, finalment, jo, i assumeixo tota la responsabilitat, m'he vist en cor de programar aquesta retrospectiva que s'hauria d'haver fet el 2012, amb Teo Angelòpolos aquí. S'ha fet en aquestes circumstàncies tan estranyes, però el dia de la conversa això tampoc ho preveia. Hauria d'haver estat aquí la Fibi, no ha pogut estar, ja vindrà un altre cop, però en qualsevol cas les imatges d'Angelòpolos estan aquí, i els que ja heu vist algunes pel·lícules, i vaig venir diumenge a tornar a veure El viatge dels comedians, doncs provoquen la mateixa o més emoció que en el seu dia, quan les vam veure per primera vegada. Pere, gràcies i endavant. Encantat de ser-hi. La veritat és que la retrospectiva és una mica com tornar a casa, tornar a veure aquestes pel·lícules és profundament emocionant. I personalment també, en aquesta vinguda a la Filmoteca que comentaves, jo també va ser el primer cop que vaig entrar a la Filmoteca, llavors l'assimilació Filmoteca encara no oberta amb Angelòpolos és molt estreta, no? Llavors venir aquí sempre d'alguna manera és com planejar l'ombra d'Angelòpolos per aquí i aquesta retrospectiva, pel·lícules com per exemple Viatge dels comedians, poder-la veure en pantalla gran és un luxe increïble. I és una pel·lícula que tot lo racional que pot ser és tan emocionant, tan física, que és una meravella de poder dir. Jo, bueno, un comentari sobre Barcelona, perquè és veritat que aquest comentari que deia de per què a Barcelona interessa molt més el meu cinema que a Madrid, dir, bueno, això que havia comentat moltes vegades, ell va venir moltes vegades a Barcelona, va venir molt, sobretot a la part final de la seva filmografia, a partir de l'estrena de La mirada d'Ulisses, estem parlant del 96 o així, i sí, sempre comentava que li agradava molt de tornar, perquè pensava que les ciutats europees més dignes de ser viscudes eren Roma i Barcelona. I llavors venir a Barcelona era una cosa que realment si per la sensibilitat de la Mediterrània, si per la pròpia ciutat, pel ritme de la ciutat, però ell havia viscut molt a París, però sempre comentava que en aquells moments París no, per ell no tenia cap mena d'atractiu. I contràriament sí que Roma i Barcelona eren com les ciutats que viuria perfectament a gust, no? Intermedio, que va ser la casa editora que van editar tots els DVDs de pel·lícules d'Angelòpolos, em van proposar, ja que tenien tots els drets de les seves pel·lícules, de bueno, fer alguna cosa, fer algun tipus de muntatge, fer algun tipus d'assaig, fer algun tipus de peça, agafant les seves imatges.
I bueno, la veritat és que és un privilegi increïble, perquè poder treballar amb una matèria prima com són les imatges d'Angelopoulos és un privilegi brutal, perquè bueno, són bellíssimes a nivell de composició, bellíssimes a nivell de força, tenen una força icònica brutal, perquè una de les grans qualitats per mi del cinema d'Angelopoulos és que sap amb un plan o atrapar totes les línies de força que es van construir amb el relat cinematogràfic i que tingui de sobte una força icònica brutal. I bueno, vaig poder fer aquest privilegi també de poder agafar les seves imatges i jugar amb elles. I tenir un material que bueno, és meravellós. I al mateix temps també poder fer una mena d'introducció de com havia arribat a Angelopoulos i quin va ser una mica el camí que em va portar amb ell. Que, com veureu també, i és una cosa que dic sovint també, a vegades és un camí complicat, perquè les pel·lícules d'Angelopoulos, depèn del moment en què t'hi trobes, entres o no entres. I la meva experiència és que les primeres imatges, la primera pel·lícula que vaig veure d'Angelopoulos, no em va interessar gens, em va avorrir terriblement i no vaig entrar. I contràriament, jo penso que moltes vegades es pensa que el cinema, i és cert, vull dir, el cinema d'Angelopoulos és molt dens, és molt ric, hi ha moltes capes, moltes lectures històriques, mítiques, cinematogràfiques, tot el que vulgueu, però crec que la porta principal d'entrada té a veure sobretot amb sintonitzar amb el seu ritme, amb el seu tempo, i que és un ritme i és un tempo que és radicalment diferent al nostre dia a dia i radicalment diferent al que el cinema ens ha acostumat. Llavors, si no tens aquesta mena de sintonia, si no trobes aquest to, no entres en el cinema d'Angelopoulos. I si, contràriament, sintonitzes, perquè parlaria gairebé de sintonia en clau musical, entres i s'obre, diguéssim, un univers que jo crec que és ric com cap altre director de cinema dels últims 30-40 anys. La mirada d'Ulisses, que és la pel·lícula que vaig participar en primer lloc, es va rodar entre l'hivern del febrer-març del 94 i novembre-desembre-gener del 94-95. I el primer plànol és, que vaig assistir, i va ser el primer de la segona etapa, va ser el plànol que heu vist aquí un moment, que és la festa de cap d'any de la mirada d'Ulisses. En primer lloc, és un plànol molt emotiu per mi, perquè va ser la primera vegada que vaig estar al set veient aquest plànol. És un plànol complex, que es va rodar durant 3 dies. Ara he estat mirant quin dia era, i ara, si no me'n recordo malament, va ser l'11-12-13 de novembre del 94. L'he triat sobretot en primer lloc per això, perquè és el primer plànol que vaig assistir, perquè té una complexitat important, que es va rodar durant 3 dies, durant 2 dies es va preparar, veureu que és complexa si no l'heu vist, i el tercer dia es va rodar amb la càmera, però sobretot també el volia passar perquè és un dels plànols centrals del cinema d'Angelopoulos, central sobretot perquè rememora plànols anteriors. Heu vist també aquí, una mica de passada, el plano que per mi és el plano millor de tot el cinema d'Angelopoulos i per mi també és el millor plano de la història del cine, que és el plano del Viatge dels Comedians, que celebra el 1946, l'any 1946. I sobretot aquest plano, jo crec que per primera vegada Angelopoulos es va sentir una mena de demiurg en un plató organitzant gairebé 50 persones, un plano que durava gairebé 9 minuts, en una sala de festes. A més, aquella pel·lícula es va rodar encara sota la dictadura dels coronels. La mitja pel·lícula es va rodar durant la dictadura i l'altra mitja ja quan hi havien saltat els coronels. La qual cosa, hi havia una tensió al rodatge molt important, perquè, a més, imagineu-vos que hi havia gent amb banderes vermelles, cantant cants revolucionaris, i, clar, hi havia el perill que la policia pogués arribar en qualsevol moment, o sigui que tenien tota una estratègia preparada per evitar que si passava algun policia o algú s'assabentava, doncs, bueno, a veure què podien fer. Perquè la van rodar la primera part de la pel·lícula absolutament destranquis. O sigui, ni permisos, ni res. Es van tirar al camí, perquè la pel·lícula recorre tota Grècia, i en aquell plano, que era un plano molt complex, que escenificava una mica la història de Grècia en aquell període de l'any entre el 45 i el 46, el va rodar 2 cops, no va sortir bé, i el tercer cop que l'havien de rodar tenien el metratge suficient per rodar-lo una vegada, o sortia o no sortia, perquè l'endemà no podien tornar, i el plano afortunadament va sortir bé, i és el plano que es veu a la pel·lícula, que és una meravella.
I això ho explicava una cosa que jo no sabia, la vaig saber l'última vegada que vaig estar a Atenes, explicava Arbanitis, el director de fotografia de les seves pel·lícules, totes des del començament fins a les tres últimes, que ja va ser un altre director, explicava que aquell plano hi havia tal tensió, tal concentració, era tan complicat, Angelopoulos estava tan capficat, que realment això era un demiurg bellugant les peces, fent actuar, fent entrar la càmera, bueno, una complexitat brutal, que en el moment que acaba el plano i la protagonista, Electra, sembla que se'n va cap al fons, cap a la porta, ell va dir stop! I bueno, tothom es va parar, l'atenció aquella de oh, sí, ha sortit bé, està tot bé, la gent va començar a parlar, i Angelopoulos immediatament va muntar en còlera, dient que què passava, perquè havien parat, perquè què era això, com paraven, si encara no s'havia acabat, i clar, la gent es va quedar parada, i un dia, sí, tu has dit que paréssim, has dit stop, que no, jo no he dit res, no és possible, hauríem de continuar, perquè si hagués sortit malament alguna cosa hauria sigut un desastre, i van estar discutint amb Arbanitis, i al final, com Angelopoulos deia que no havia dit res, van anar a la cinta que havien gravat, que la gravava un germà d'Arbanitis, que havia sigut també el enginyer de so, i van comprovar que efectivament se sentia la veu d'Angelopoulos dient stop, i bueno, pues ho va dir ell. Una mica per posar-vos una mica la situació de que en aquell plano realment és un plano mític per ell, un plano que jo crec que arriba al cim de la seva manera de posar en escena, i aquell plano el reformula, el revisita constantment com una mena de lloc mític al que tornes una i mil vegades. Torna, l'heu vist aquí també, el viatge dels comediants, amb aquell plano també llarguíssim, que a més és molt més llarg, però està tallat per una persona que es creua i fa un fos. El torna a aquest plano que veureu ara de Mirada d'Ulisses, i el torna una altra vegada a posar també a Eleni. O sigui que és un tipus de planos que són els planos centrals de les seves pel·lícules, en el qual es vincula tots els elements narratius que van configurant la seva pel·lícula i que exploten d'alguna manera els conflictes de manera més tensa, no? I em lliga també, que em sembla molt interessant això, aquest tema que esbossava també una mica aquí, de que és un cine formular en tant que una mil vegades recorre, diguéssim, les mateixes paraules, recorre les mateixes situacions, els mateixos personatges, constantment. I em sembla que és molt interessant, això ho lligo d'alguna manera, doncs això, el que seria l'èpica homèrica, que trobava aquestes fórmules que constantment s'anaven repetint en els moments apropiats. Doncs Angelopoulos, d'alguna manera, és un sistema que va servint en moltes situacions, però sobretot en aquest cas és un plano que és com intentar tornar al moment màxim de màxima creació, al moment mític en què va fer aquell plano meravellós i que bueno, una mil vegades va tornar. El plano aquest és la Mirada d'Ulisses, està més o menys al centre de la pel·lícula, aquests planos centrals estan gairebé al centre de la pel·lícula, i és un plano seqüència, dura uns 8 minuts o així. Una cosa que volia afegir, com deien també que el cinema d'Angelopoulos té moltes capes, una capa, a part de com juga aquí amb el temps en diferents anys, coses que igual no cal saber, si no la saps, ho entens perfectament, però si la saps afegeix alguna capa més. Tota aquesta gent que apareix aquí en la fotografia, per exemple, que són la família del protagonista, que és el director de cine, en realitat són tots els personatges que han aparegut a les pel·lícules d'Angelopoulos. O sigui, si ho han anat veient, doncs està Eva Kotamanidou, que és la filla d'Alexandre el Gran, Electra de Viatge dels Comediants, està Elias Bassan, que és el feixista del Viatge dels Comediants, hi ha diverses pel·lícules, o sigui que tots ells, o sigui, qui és la família del director de cine? Doncs els personatges que han sortit de les seves pel·lícules i que apareixen en aquesta foto final. I per acabar-ho d'alguna manera de tancar, doncs les tres nenes que apareixen són les seves filles, les tres filles. Llavors, d'alguna manera, diguéssim, aquí està tota la família d'Angelopoulos, personatges, filles, en realitat l'única que falta seria la Phoebe, que era la productora de la pel·lícula i que sí que no apareix. Però una mica és aquesta idea també de que això, vull dir que una cosa que va fent constantment Angelopoulos, que personatges anteriors els integra en pel·lícules noves, una altra cosa també que vaig veure en el cicle, que no havia caigut, per exemple, la primera cosa que li diu la mare al fill és no li dones un petó al teu pare, és el mateix que li diu, la primera cosa que li diu la mare al fill
quan arriba el pare d'Alemanya a la primera pel·lícula, en Aparàstasis, la reconstrucció. O sigui, constantment això, aquest joc de cites, els comedians, per exemple, tenen una aparició meravellosa al paisatge a la boira, que són ells mateixos però ja han canviat. O sigui, constantment això és una cosa que es va repetint, em sembla molt interessant això, vull dir, aquesta idea de que la família d'un pues, són els personatges que ha creat. La següent escena és la que jo vaig tenir el privilegi de veure rodar. De vegades hi ha regals inesperats i meravellosos i aquest és un dels grans regals que mai m'han fet. Això va ser l'any 97, a la tardor del 97, al Festival de Tessalònica. Llavors el dirigia el meu amic Michel Demopoulos i era un lloc de referència del cinema europeu, era un festival no tan important com Cannes o Venècia o Berlín, però sí que era una mena de festival de festivals on el bo i millor de la collita de l'any doncs, es concentrava en aquells dies a Tessalònica. I normalment doncs, amb invitats també molt significatius. Llavors, aquell any hi va haver-hi una doble coincidència. La primera va ser que la retrospectiva estava dedicada a Arturo Ripstein, i aleshores hi va haver-hi, era un dissabte a la nit, i hi va haver-hi un sopar en el qual doncs, era un tet-a-tet entre Ripstein i Angelopoulos, que és una parella bastant singular i bastant estranya, perquè és una mica és la sobrietat i el rigor grec contra l'exuberància i l'humor negre de Ripstein. I hi havia un inconvenient lingüístic molt curiós, que és que Theo parlava grec i francès perquè havia estudiat a París i Ripstein parlava castellà i anglès, amb la qual no hi havia una llengua comú de coincidència. Llavors cada un d'ells tenia una mena doncs, de valet de chambre o de escudero, digueu-li com vulgueu, que en el cas d'Angelopoulos era Michel Simon, el director de la revista Positif, que parla francès i anglès, i jo era el de Ripstein, que parlava castellà, francès i anglès, amb la qual cosa doncs, el que deia Ripstein jo ho traduïa al francès i el que deia Angelopoulos, Michel Simon ho traduïa a l'anglès, i així ens entenien. Com podeu comprendre, era una salsa bastant difícil de quallar, i al cap d'una estona d'intercanvis més o menys cordials entre tots dos i els dos valets de chambre que fèiem el que podíem, etc., Ripstein em va dir, diu, Esteve, diu, vamos a dejarlo, dice, porque con Dios en el Olimpo no se puede hablar. I aquí va acabar la cosa. I aleshores va acabar aquella nit, Michel es va quedar amb Angelopoulos i me'n vaig anar amb Ripstein, amb la seva dona, la Patricia García Diego, i l'endemà llavors hi havia aquest obsequi, aquest regal, que va ser poder assistir al rodatge d'una escena de L'Eternitat i un dia, que Angelopoulos estava rodant a Salònica. A la tardor, evidentment, pel tema de la boira, i casualment, doncs l'escena era l'escena, per mi, crucial de L'Eternitat i un dia, una pel·lícula que va de la relació entre un vell intel·lectual malalt que sap que té la mort a prop i que es troba, per casualitat, amb un nen exilat albanès que ha aparegut a Grècia i el recull en el seu cotxe i emprenen un llarg viatge. I torna a ser doncs, el tema de la mort, el tema de les fronteres, el tema del viatge, en fi, tots els temes d'Angelopoulos. Era un diumenge, com deia, era un diumenge al dematí i no és casual. La circulació era el carrer principal de Tessalònica, no el que dona al mar, sinó a darrere, una avinguda comercial plena de botigues. La circulació no estava tallada al trànsit normal i l'escena consistia en el moment en què Bruno Ganz, el protagonista, surt de l'hotel, puja en el seu vehicle, arrenca, gira d'un carreró col·lateral, entra a la via principal i aleshores es para amb un semàfor, se li acosten una sèrie de nanos que netegen els vidres dels cotxes, un d'ells és el futur protagonista albanès, i en aquell moment doncs, se senten les sirenes dels cotxes de la policia
que venen, que van a detenir en els nanos que estan en allà, i Bruno Ganz fica dintre del seu cotxe en el nano aquest, arrenquen i marxen. Això eren, no eren no era l'exhibició tan exuberant de El viatge dels comediants o de La mida d'Ulisses, eren dos planos, el plano de sortida de l'hotel, això es rodava amb un mehari de color taronja, on Arbanitis anava amb la càmera de la part de darrere i aleshores doncs, anava filmant el cotxe de Bruno Ganz. I en el moment en què arribava el semàforo hi havia el contraplano, la càmera es ficava dintre del cotxe i filmava des de dintre l'escorça de Bruno Ganz i el nen netejant els vidres fins que es fica dintre del cotxe. Com deia, la circulació anava. De la primera presa, que era la més llarga i la més complexa, es va fer una primera prova, gairebé, jo crec que sense pel·lícula, simplement per assajar la coreografia. Es va rodar, mitja presa va parar perquè no li agradava alguna cosa i la segona presa ja va ser bona i va anar a muntatge. I de l'altra, em sembla que se'n van fer dues. L'altra cosa curiosa és que, d'una banda, per controlar tot això, al mig de... És a dir, no, jo suposo que hi havia motius de producció per no pagar extras, però el que sí que hi havia era com 6 o 7 auxiliars de direcció que anaven a banda i banda del carrer perquè la senyora Maria no creués per davant del cotxe en el moment inoportú, però els cotxes eren cotxes normals. El que sí que eren cotxes de producció eren els cotxes de la policia que estaven al darrere. I això va crear un problema addicional. Abans el Pere explicava els problemes de polítics del viatge dels comediants, en aquest cas no eren tan accentuats, però sí que l'alcalde de Saloni, que en aquell moment era de dretes, no tenia grans simpaties per Angelopoulos, i com que era Angelopoulos no li podien dir que no rodés, però sí que recordo un moment en què es va acostar el jefe de policia, que era una mena com de general, amb un barret espectacular, etc., allà, doncs, a discutir, van estar discutint una bona estona per tot el tema del tràfic, i no va anar gaire més enllà. Jo el que voldria és quedar-me amb la frase final del Teo a la peça d'Empúries, i jo crec que l'objectiu d'aquesta sessió és que fos optimista melancòlica, com diu ell, melancòlica en el sentit del record, de la memòria, de tot el que va deixar, però optimista en el sentit de que el seu cinema continua, és més vigent que mai, i per això està aquí, i lamento haver trigat 9 anys en desbloquejar-me, però també celebro haver-ho pogut fer i celebrar aquesta sessió amb el Pere per emprendre junts aquest viatge cap a la memòria del Teo.